Hi, good morning. Avui explicaré què és el que heu de fer per la vostra quarta feina per anglès. Val? És molt fàcil aquesta setmana. It says this week you have two tasks, two reading comprehensions. Vale? Són comprensions lectores que trobareu en els vostres llibres. D'acord? Si us hi fixeu, la primera diu Reading Task, The Ghost Yacht. This week we are using the textbook and you are going to answer a reading comprehension from workbook page number 68. És de la unitat 5 i és del workbook, de la part del blanc i negre. D'acord? Simplement el que heu de fer és anar a la lectura, d'acord? I després, en el vostre Click-Edu, en la matèria de llengües estrangeres, trobareu una part que són tests autoavaluatius i heu d'anar en el que s'anomena The Ghost Yacht. Vale? Com sempre fem, com sempre fem, us he posat aquí el checklist. No me l'heu de passar ni res, d'acord? Si voleu el podeu omplir, me'l podeu passar, però no és necessari. Simplement el que vull que feu és llegir com llegim a classe, igual. It says how to read a text and a checklist, okay? And you have to follow all the steps. Number 1 is read the text for yourselves and underline the words you don't understand. Igualet que fem a classe, d'acord? Llegiu el text per vosaltres mateixos, subratlleu aquelles paraules que no enteneu, val? What is step number 2? You look the words that you don't understand on word reference, val? Mireu les paraules que no enteneu en el diccionari, per poder saber què és del que m'estan parlant. Says, read the questions and try to find the answers inside the text. Vosaltres tindreu el text, jo us els he posat aquí en aquest document, però en el llibre teniu el text igualment. Mentre feu el test autoavaluatiu podeu tenir el text al davant. D'acord? Les preguntes són les mateixes preguntes que teniu a baix. D'acord? Estan posades també aquí en aquest document. Després diu, underline the sentences in the text that you think are the right ones. Com fem a classe? Subratllem aquelles paraules que creiem que seran les respostes de les preguntes. Després, aquí diu, answer the questions in test autoavaluatiu de Click-Edu. Aquí teniu el text, aquest text que és del vostre llibre de blanc i negre. Jo aquí tinc un color perquè em surt així en el llibre digital, i les preguntes són aquestes. No estan iguals. Les que jo us he posat tenen 3 opcions cadascuna, d'acord? Llavors heu d'escollir la que més us agradi. Després, la segona activitat és exactament igual. Es diu TV Rules. Aquesta és de l'Student's Book, però de la Unit Number 6. Què és el que hem de fer? Diu, igual, el mateix que abans, d'acord? Llegir el text, subratllar les paraules que no entenem, buscar-les en el diccionari i després anar a tests autoavaluatius, en el test autoavaluatiu que es diu TV Rules, i l'ompliu. Igual, les preguntes són aquestes, però en el cas d'aquestes tenen 3 opcions i en el cas d'aquestes tenen 2 opcions, true o false, i no cal posar la que és verdadera, la que és falsa, posar la frase verdadera, d'acord? So, it's really easy and simple. I think that you are able to do that and I hope that you understand everything. Si teniu algun dubte, obriré un fòrum, d'acord? Per les dues activitats, però vaja, és molt fàcil i si no, sempre sabeu que podeu contestar o preguntar per correu de Click-Edu, d'acord? Okay, bye-bye, have a nice week.